Benvingudes i benvinguts un dia més al meu canal YouTube. Quines ganes tenia de dir això, perquè ja a mi això de fer un vídeo a la setmana se'm fa curt. Però també vos he de dir que si farà més d'un vídeo a la setmana no em donaria la vida per a més, aleshores he de tindre un poquet de vida, ja que sóc pluriempleada. Fora rotllos, avui com podreu observar estic en la cuina de ma casa, que si la meva habitació està desordenada, la cuina ja ni vos conte. Anem a cuinar una pizza casolana made in Nerea. Això què vol dir? Que és una pizza doncs que m'he inventat jo un poc aixina a la virulei, que la cuine prou vegades i vos he de dir que és boníssima. I quina peculiaritat té esta pizza? Doncs que intente fer-la el 95% dels ingredients amb ingredients reals, és a dir, que no són ingredients ultraprocessats. Ja abans de començar a cuinar tenia que anar a comprar els ingredients, així que per així vos deixo el vídeo de com ha sigut esta experiència mística. Estem anant a comprar els ingredients, anem a anar a Mercadona i m'he dut així al Mutxelma Manel per si acas me diuen algo per gravar. Que no crec, però és per tindre ahí un apoyo moral, perquè a mi em fa vergonya això, saps? Sí, moral y que vaig a parlar yo, si en diuen algo. Que prefiero verte que ganar la guerra. Me han dejado cicatrices por todo mi cuerpo, tus uñas dejé. Y pide tu libertad, quisiera yo saber. Acabem d'arribar al Mercadona. Vos he de dir que vaig a comprar els productes en Mercadona, però perquè em sembla el més còmode, perquè el tinc al costat de casa, però... I per a facilitar de tots i totes que pugueu comprar-ho també. I per a facilitar de tots i totes que pugueu trobar-los en els vostres mercadones més propers, però que també ho podeu comprar en qualsevol altra tenda, en una tenda del vostre poble o d'on siga, val? Bueno, anem a agarrar verdures, perquè la pizza va ser de verdures i de formatge i de tonyina. Champinyons tallats. La farina que anem a agarrar és esta de harina d'espelta, al Mercadona val 1,45 i és la que més m'agrada. Tomata natural triturat, este. Vale, este va ser per a la base. El formatge que vaig utilitzar és la mozzarella d'ací de l'Hacendado. En realitat necessitaven pocs ingredients, però era per les risses de vindre a gravar així a... Va buit el carro. Els altres ingredients els tenim en casa, així que anem a cuinar. Manel, te van atropellar. No, no te preocupes. M'està donant tot el sol en la cara i m'estic deslumbrant, així que anem. Ala, va, corre. Ara us vaig a comentar els ingredients per començar a cuinar la nostra pizza. M'acaba de fer un apanyo casero perquè pugueu veure les meves mans mentre cuine esta pizza. Vaig a ficar-me el davantal per no embrutar-me. Ja m'he fet la coleta, ja estic preparada, anem a començar. Us he de dir algunes coses. Jo la deixo reposar solament mitja hora. Per què? Perquè no utilitze rent, és a dir, levadura, per els que no sapigueu què és. Com no la utilitze perquè no m'agrada, a mi m'agrada la base que siga molt fineta, no cal que repose una hora o hora i mitja com altres pizzas. Aleshores jo la deixo reposar mitja horeta. També, quan vegeu que han passat com uns 20 minuts, 25, jo començo a calfar el forn.
Vaig a començar a escalfar el forn. El meu forn ja us he dit que va molt fort, aleshores jo el vaig a ficar a menys de 100, val? Però si teniu un forn més o menys normal, és que el meu va turbo, jo ho ficaria a 150, però jo ho fico aixina i aixina m'evite que es creme i per dalt i per baix. Pense que ja està feta. Txan-txan! Sí, el gritet era un poc cutre, però mireu quina pizza m'ha eixit. Tampoc puc alçar la massa perquè si no se me va caure i no vull que se me caiga a terra. La vaig deixar ahí apanyau. Com sempre vos dic, si vos ha agradat el vídeo me podeu donar un super like, deixar-me comentaris ací baix o en les meues xarxes socials, que si feu aquesta pizza, per favor, li feu una foto i m'etiqueteu perquè em farà molta il·lusió veure-la. Ah, i que no m'olvide que abans d'acomiadar-nos tenim recomanació setmanal. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant i sempre rebel·lia, recull la llibertat. Ens veiem la setmana que ve en un nou vídeo. Espero fer més vídeos d'estos de cuina perquè em divertissin molt. Espero també tindre un poc més d'ajuda perquè és una mica difícil així fer-se el Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como. Però bé, m'ho he passat la mar de bé i espero que la pizza estiga bona, si no, mare meua. Això, que ens veiem la setmana que ve i que solament em queda enviar-vos esto quema un poco, pero está espectacular.